De la mateixa manera que heu passat altres qüestionaris als vostres alumnes per recollir informació sobre qualsevol àmbit o sobre qualsevol temàtica, estem davant d'una... Estarem davant sempre d'enquestes anònimes, eh? I, per tant, eh, entenc que estic convençut, podem fer la consulta jurídica, però estic convençut que no fa falta, en cap cas, que demaneu permís a les famílies. Convençudíssim. En tot cas, el que sí que ens comprometem és a fer la consulta jurídica i, en tot cas, us ho faríem arribar, però segur que no.